L'Institut d'Estudis Ilerdencs acull aquests dies la mostra Cocoboco del fotògraf lleidatà Jordi V. Pou. Es tracta d'un projecte que l'artista va iniciar el 2009 com una manera d'investigar noves possibilitats de la fotografia per internet i com compartir aquestes imatges. Actualment Cocoboco compta amb més de 1.200 instantànies que Pou ha anat penjant diàriament fins avui i que reflecteixen el seu univers particular. Amb Cocoboco tanquem avui el Notícies Migdia. Gràcies un dia més per ser-hi. Fins demà a les 2. Adéu-siau. En Jordi i el seu fill miren i remiren les fotografies que formen part del diari íntim que el fotògraf va començar a fer a l'octubre de 2009 i al qual va anomenar Cocoboco, un espai proper i particular que no surt als mapes i que va trobar la novel·la Moby Dick. Aquesta és la base de la mostra que es pot veure a l'IAI, que compta amb un recull de fotografies del fotoblog d'en Jordi Pou. Ara ja té més de 1.200 instantànies que, a banda de veure's per internet, també es mostren a diferents exposicions nacionals i internacionals. El projecte, que el treball meu és el fotoblog en conjunt. Totes les imatges són importants, no n'hi ha cap que sigui més o menys, i totes entre elles estableixen relacions diferents. La clau ha estat que això més o menys ha funcionat i que m'han demanat imatges per exposicions i en aquest cas han muntat una exposició individual d'aquest projecte i clar, d'alguna manera ho havien de traslladar al format físic, al món, jo no diria real perquè internet és la realitat i això també. Un altre aspecte important és que totes les imatges en aquest lloc es van realitzar utilitzant una càmera de baixa qualitat en un telèfon mòbil. Tot aquest procés de treball dona a en Jordi l'oportunitat d'actualitzar el projecte des de qualsevol lloc i en qualsevol moment. Hi ha molta gent que l'està seguint diàriament o regularment, que a més t'ho diuen i et fan comentaris o et pregunten coses. Clar, al final, com és un projecte que ja porta un temps, vulgui ser no generat, hi ha una cosa bàsica també, que és que avui en dia, si tu tens un projecte muntat per internet, també fas ús de les redes socials. Això vol dir que utilitzes des d'un Twitter fins a un Facebook, fins a un Instagram, utilitzes tots aquests canals per difondre el contingut, malgrat el contingut en si està al fotoblog. El fotoblog també inclou cites o textos d'ordenació que en Jordi utilitza com una guia per entendre els sentiments darrere de les imatges i a la mostra l'espectador pot veure també el Cocoboco del fotògraf a imatge real. Take my baby to the carnival, and I'll take you